Bueno, aquesta diapositiva, com totes les que veureu, són avorridotes, però vull que us quedeu amb el sentit. És un programa europeu, per tant, ha de ser una empresa europea. Ja sé que estic dient tonteries, però moltes vegades el Made in EU, i això es diu en papers, i amb els papers que surten en els accionistes de l'empresa. Ens hem trobat amb casos que eren això del documentalista, amb una persona que no tenia nacionalitat, que tenia el 50%, aquestes coses. Que sigui independent. I així és important perquè ha anat collant-se amb els anys. I això és la redacció important que us ha quedat. No controlada majoritàriament per una cadena de televisió, ni en accions ni en termes comercials. Majoria de control és quan més del 25% del capital social d'una productora està en mans d'una sola cadena de televisió o el 50% quan diversos canals hi estan involucrats. Deixen molt de marge. O sigui, molt, molt, molt de marge. O sigui, aquí es cola a 3Media i Telecinco Cinema sense cap problema. Perquè són conscients que tot va cap a la televisió. Audiovisual, això és important. Sembla una tonteria, però que l'objecte sigui productor audiovisual. Vosaltres tots aquí passeu l'examen, però molta gent, sobretot les empreses que comencen a relacionar-se amb Europa, et venen amb uns papers que no estan en regla. M'ho salto perquè vosaltres ho teniu. Aquesta sí, aquesta ja juguem per nosaltres. Dime, Peter. Pero, a ver, me parece un poco como complicado, digamos, las empresas, yo conozco bastante empresas que tienen capital suizo, y Suizo está parte de la Unión en este sentido, y por supuesto, pues también consiguen dinero, al igual que el capital. Y si estamos pensando en lo mismo, yo creo que esto va a variar, porque no es exactamente así. Es decir, tarde o temprano, y eso te lo digo yo, cuando tú llegan los papeles, tú debes ver cómo está separado, porque además esto se cuelga en la parte legal, update, cuáles son tus accionistas. Y salen los accionistas con el domicilio fiscal, incluso te piden el pasaporte. El pasaporte, es decir, es claro, no puedo decir nombres, pasaportes son japoneses. Y no eres elegible. Pero si la empresa, digamos, si el capital es suizo y el inversor es japonés o indio, pues lo importante es la empresa, la persona jurídica, no la persona física. No exactamente, que sean propiedad de personal residente o con pasaporte europeo. Es así. Y además, ¿qué se te diría? Que va proporcionalmente a la cifra de dinero que conceden. Es decir, se lo miran siempre, todos. Pero no es lo mismo cuando vas a dar 2 millones de Horizonte 2020, que vas a dar 500.000 de TV Programming, que vas a dar 25.000 de documental. Todo lo miran seguro, pero evidentemente el Big Money es lo primero que miran, el papeleo. Y tarde o temprano miran el... porque además está redactado la nacionalidad. Otra cosa es que tú te hagas residente, que seas nacido en otro país y que tengas nacionalidad europea, entonces, evidentemente. Pero si tú no has cambiado nacionalidad y sigues teniendo dirección, persona física que no es europea y eres accionista mayoritario de una empresa que pesa un 1,5 años, no va a entrar. Aunque la empresa tenga residencia. No, pues justamente, es que hace un año se anunció la compra de una de las empresas. Claro, y desde hace un año, estamos hablando de lo mismo. Estamos hablando de lo mismo. Ganaron ahora el apoyo del ISEC, así que... ¿Apoyo del ISEC? Sí. Sí, pero yo estoy hablando del apoyo de Bruselas. Bueno, yo hablo de los apoyos de Bruselas. Porque además es mi zona competencial, pero entiendo, sabía por dónde ibas y desde hace un año yo no he visto ningún dossier que se presente a Bruselas, precisamente por eso. Porque lo primero que se encuentra es que yo se lo digo, primero, enseñar los papeles. Me ha pasado, y cuando he puesto el ejemplo de Japón es porque estoy pensando en otro ejemplo. Bueno, sí, claro, estamos en familia, ¿no? Pero no, aquí se me explica casos de study case. ¿Lo has entendido? Seguro. Y va a suceder, y a la mínima que te venga alguien donde tú tengas la sospecha. Además, aquí hay un doble rasero, porque el tema de Suiza además es complejo, porque el tema de Suiza es una buena jugada mientras Suiza pertenecía, es europea, pero pertenecía al programa Media, pero ahora Suiza está fuera. Y eso responde que el ISEC diga que sí, porque nadie dice que no seas europeo, eres europeo, pero no responde la respuesta de Media.
Suiza está fuera y por tanto te suma estrategia. Y ahí tengo a Gemma que además me lo preguntaba. Gemma me preguntaba Canadá, sí, Suiza te preguntas, ¿no? Sí. Suiza, sí. Sí, sí. Gemma de Distinto Films. Us dic que us presentaria, però bueno, ho vaig fent jo a mida que... Suiza te vale com a estratègia europea, internacional, tienes unos buenos interlocutores. Corina, mi homóloga en Suiza, que sigue abierta, aunque no reciba la ayuda de Bruselas, me lo dice, tú incentivales a que trabajen con los suizos porque el hecho de que tengan tantas lenguas, que tengan cash, una tesorería buena, son buenos interlocutores, pero no les da elegibilidad. Entonces Suiza, lo que parecía que era una buena jugada, con la salida de Suiza, estamos hablando de hace un año y medio, ¿eh? No es tan buena jugada, ahora mismo. Os explico una mica la situació de Suïssa. Suïssa sabeu que és un estat associat en els 28, que té un tractat pel qual l'interès està en molts dels programes de la Unió Europea pagant la seva contribució anual. Per tant, és la categoria d'estat associat. Llavors, dona una sèrie de diners, en el cas de cultura, X, però és un programa global, pot donar per indústria, pot donar allò que li interessi, allò que vulgui participar, en el cas de mèdia i de cultura li interessava i posava tants diners. Però clar, ha de passar pel tamís de la Comissió Europea, per tant és en concurrència amb els altres països. No sempre treu els dossiers Suïssa. Amb la sortida de Suïssa, el que tenen ara és que el govern suís ha decidit els diners que destinava, en el cas de mèdia i de cultura, posar en el programa, donar-li automàticament a qualsevol iniciativa de Suïssa que demana aquell ajut. Per tant, tenen oberta la línia de development, la línia de TV programming, però... O sigui, lo mismo que yo tenía que pasar por Bruselas y pelearme con el lituano, se lo di directamente al suizo. I ara estan més contents. Perquè juguen, continuen fent xarxa amb els europeus, és a dir, no volen perdre el que han tingut, i tenen els diners garantits pel govern suís. S'entén? Ho faig ràpid, eh? I així va més ràpid, perquè clar, jo, perquè he de poner-lo en comú i ver si me toca o no me toca. No, no, el mateix que tenia, ho destino. Llavors es barallen entre només els suïssos. Però per posicions d'àmbit europeu. Ho heu entès, no? Si tenen un programa mèdia ells... Sí, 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 exacte. No es diu mèdia, aprofita, fa la reproducció, tenen l'oficina oberta, aprofiten el know-how, tenen el database, tenen els projectes, estan en òrbita, no suquen directament la comissió, però els mateixos diners que feien com a estat associat donant-ho, després s'ho recuperen. I com està la teva pregunta? Lo digo porque no quiero crear inquietud ni pensar que no... Allí són taxativos, eh? Estem en l'últim punt, que és d'aquesta diapositiva, que és que el que s'hi presenta en aquest ajut ha de ser el productor principal. Així és com en development sempre es permet que l'embaràs el passeu amb un altre, que us embaraceu vosaltres, però després el donem a adopció. Amb TV Programming sou vosaltres sempre el productor majoritari i que tireu de la moto i en endavant. Després veurem que hi ha altres receptors. Les persones físiques no el poden demanar. Què és que es dona? Pel·lícules de ficció, individuals o sèries, de mínim 90 minuts en total, adreçades per televisió. Sí, fonamentalment per televisió, eh? Aquí no hi ha doble finestra. En el cas de les sèries de ficció, són elegibles les seqüeles o les segones i terceres temporades. Això és novetat de fa 2 anys. Animació, individual o sèries, amb un mínim de 24. També per televisió, i que aquí no són... No són, i ho repetiré, no són elegibles les seqüeles, les segones o terceres temporades. Una frequently asked question és que tinc un documental o tinc una animació, es passem passant un documental o inclús una ficció, però una part d'una sèrie. I puc presentar un capítol o faig servir la sèrie completa? I no, tu pots tenir una estratègia de màrqueting conjunta i l'has de presentar com un bloc complet. No pots dir, faig un capítol que em dones l'ajut i els altres no. Allò de la separació, és a dir, m'arrisco amb un i si funciona, després ja en faré 2, o en faré 4, o en faré 13. Àlex, perdó. Digues. Documentals, posa? David Fosca Films. Correcte. Sí. Documentals, posava per explotació de televisió. Sí. Si l'estrenen al cinema, tens algun problema? Bona pregunta. Has de decidir quina és... O sigui, has de pactar molt bé. La primera cosa que tens és, la comissió no et dirà res sempre i quan el release sigui per televisió principalment. El que has d'aconseguir, que serà molt més complicat, que aquest és el que et costarà, és que si has de tenir un mínim de 3 canals, com ara veurem, o més, que els canals de televisió et permetin tenir una finestra cinematogràfica.
Per què? Perquè els canals de televisió el que volen és cuidar la seva audiència i lluiten pels seus slots, i el que no volen és cremar un documental amb pantalla gran. Per tant, o converteixes aquell documental i ho expliques amb l'estratègia, amb el documental evento, que té el doble format, és a dir, que tu hi vas als pitchings, explicat en 52 i que tens un de 90, i que tens el de 90 com lujo asiático, que és el que enviaràs a festivals i tal i qual, i ja ho expliques, i expliques dues estratègies, doble feina, i doble convèncer els teus interlocutors, no a mèdia, perquè a mèdia si l'ho expliques bé, ho pots arribar a fer. És que les teles t'ho permetin fer. El primer que se m'acut, per exemple, és, recentment, és el de Polar Star, el Fatxani, per exemple, és el que em ve ara a la memòria. Clar, aquí és un creuat, perquè tenen el seu coproductor, que és alemany, no recordo, sí. Sí? M'ho recordes, Eva? Podria ser, és que tenen... Però s'han creuat qui feia el development i qui feia la TV programming. I tenen els dos formats. Mèdia no ha dit res. El que tu t'has de currar són que els canals t'acceptin que qui estrenarà aquell documental. Clar. Però si tens canals d'altres països, llavors estàs en un país... Sí, sí. Aquest és un altre. No, en el meu país, o sigui, per exemple, a Espanya, amb cinema, els altres clar, països clar, clar, que facin... Això és acceptable. És a dir, que cada estratègia de cada coproducte que t'entra tingui una estratègia de llançament, sembla correcta. El que jo poso com a tema que us heu de preocupar és que la tele voldrà passar-lo quan ella vol. És a dir, no que tingui a competir amb una pel·lícula event que tu li col·loques, a no ser que sigui un win-win situation, és a dir, que l'enmarquis dintre d'un festival, parlem això del Docs Barcelona, que el Falciani va obrir, i que per tant, hosti, a la tele de retruc li fa una promo indirecta pel llançament a la tele. Perquè a més, la temàtica és una temàtica delicada, és una temàtica doncs, allò de... Que crea un clip de premsa, fa un cert coming soon, canviem, no parlem del Falciani, parlem. I és el document, per exemple, el Bárcenas, el que l'ha fet la Valerie. Si tu crees aquesta expectativa, la tele que forma part, doncs, per això ho pactes després, a priori és per televisió. Mèdia, en qualsevol cas, el que vol és aquest documental, l'objectiu primordial és que es vegi a moltes televisions i que circuli, que tingui molta gent implicada. Per tant, el que menys et posarà la pega és en l'amortització d'aquest documental. Per això et dic, en principi tu l'estratègia l'has de passar per les teles, perquè és el que els interessa veure amb ells. No està pensat com els ajuts de distribució de mèdia, que és perquè la pel·lícula en pel·lícula es bellugui. Aquesta seria una altra. Aquesta és que tu desenvolupis dues estratègies i que realment el documental sigui la rehòstia de tal manera que tinguis 6 distribuïdors del circuit cinema que la porten amb catàleg, que l'han vist en un festival i que aleshores s'estrena amb cine i fa uns taquillatges increïbles. Modelo Moore, saps? Però això no acostuma a passar amb el documental europeu. No. Passa amb els documentals que no són per cine, els de gamma alta. Aquests de... Jo diré... Pues, Los nómades del viento... El Tintín en 3 dimensions... Com? Perfecte, sí, sí. Aquest tipus de documentals que són experiències visuals de pantalla gran, que valen moltíssim i que tenen... No, els documentals habituals de Current Affairs... Està bé que hem parlat del Falciani, perquè aquest element, que et poso un exemple, Mèdia no et posa una pega si expliques molt bé l'estratègia, però està molt impactat perquè les teles t'ho deixin fer. Però això també ho pots pactar a posteriori, quan tens el Final Cut. No oblidem que aquí estàs en la recta final abans d'arrencar el rodatge. Pràcticament estàs a punt de rodar, perquè et queda molt poc per finançar. Per tant, una vegada ja l'has finançat i ja tens una còpia que a tothom li agrada, dius, hosti, i per què no ho intentem amb el Festival Docs Barcelona? I per què no ho intentem amb el Festival de Leipzig? I veurem, saps? La sèrie dramàtica va ser una conès primera temporada, consti almenys 6 capítols amb una durada mínima de 45 minuts. El pressupost total de producció... Ah, sí, estem en la Big Money. Dintre del programa Europa Creativa han desenvolupat conscients. Ara estan molt ficats en que hi hagi Juego de Tronos a l'europea. Us ho poso com a idea. Això no està a les bases, però us ho llenço com a idea. O sigui, ells volen tenir la sèrie de televisió rotunda europea que té èxit i que pot competir amb els americans. Per tant, què millor que viatgi per Europa. Per tant, busquen això i creen
el Big Money, dintre de la UTV Programming, que ja és suculenta per ser i difícil, creen projectes que poden optar a una subvenció per un import màxim d'un milió. I en aquest cas, perquè pugueu tocar la campana de totes, és a dir, la ficció de no sé quants capítols, us demana aquests requeriments, que és o un milió o com a màxim el 10% del total de costos elegibles. Sempre s'agafarà l'import més baix, o sigui, la sèrie pot costar més de 10 milions, evidentment. I ha de complir els següents criteris, com a mínim 6 capítols de 45 minuts i com a mínim 10 milions. La sèrie ha de ser coproduïda per dues empreses productores, o sigui, per agafar el Big Money, a diferència del que veurem, que és el normal TV Programming, poden ser majoritaris, en aquesta demanen ja d'origen dos coproductors. Són els casos menors. Encara a Espanya, en aquests dos anys, no han tret cap. Em sona que tenim projectes treballant, però són projectes d'una velocitat molt més lenta perquè són imports molt més grans. Aquí sempre és una frequently asked question, què és el que es fa a l'elegibilitat? Com a molt tard, la sol·licitud s'ha de presentar. El deadline és el deadline. Més enllà del deadline, esteu fora de joc. Però vosaltres, depeneu com teniu el projecte més a punt de sortir o menys a punt de sortir, podeu adelantar-vos al deadline o, com a molt, el dia del deadline. En qualsevol cas, només en podeu rodar el dia següent d'entregar el dossier. Per tant, si la teniu molt cuita la producció, us falta molt poc per finançar, entregueu el dossier, no espereu el deadline, el dia següent ja rodeu. O sigui, no us arrisqueu. En canvi, si realment encara us queda molt per finançar, espereu-vos al màxim el deadline per arrodonir el màxim de cartes, perquè després no us demanaran, no podeu entrar més documents, l'entregueu i teniu 6 mesos, que us dona molt de marge per aixecar el remaining. Sempre pot ser de 50 fins al final, perquè el tenen 50 in place, ara ho veurem, o si aneu molt sobrats, només us falta de la part elegible el 12,5 o el... us falta el 12,5 o el 20% restant que us dona mèdia. L'obra ha de comptar amb una participació significativa de professionals, ciutadans o residents. Aquí, en documental, res a dir, però hi ha en animació, que són més diners, i en ficció és important, perquè moltes vegades tu vas fent el pastís, i a vegades l'europeïtat et pot, en ficció, acostuma a passar. Si m'agafeu un guionista, m'agafeu l'actor principal i el director, i ja me'ls feu que siguin o canadencs o americans o que no tenen passaport, residència, equipo creativo, en Europa ja està tenint els puntos. Llavors aquesta és l'escala de punts. Clar, els que més puntuen és el director i el guionista i l'actor principal. Com que el límit és que m'heu de treure un 50% de punts, és a dir, que m'heu de treure 10 sobre 19, doncs clar, no us ho jugueu, perquè llavors només que perdeu 8 per aquí. Són coses molt tontes, la majoria de gent s'ho mira molt. Però alhora, quan ja teniu, ojo, quan ja teniu això construït, quan ja teniu construït, que heu pactat amb el productor, que teniu aquell actor principal que us aixeca el finançament de l'altre productor, quan teniu el guionista, dos guionistes, que es divideixen els punts, i un no té el passaport, aneu a mèdia i mireu-vos-ho per donar els 11 als 10 sobre 19. I ara sí, aquesta és rotunda, aquesta és el nucli dur i el nucli en el qual tothom lluita pels seus interessos i mèdia ha lluitat pels seus. Jo, els acords que tingueu amb cada un dels vostres operadors, jo us els respecto, perquè cada un es busca la vida, cada un intenta que sigui un win-win situation tant pel productor com pel canal. Jo ho heu de fer així, perquè són les regles del joc. Però si presenteu un dossier de mèdia, jo parlo del que busca la comissió. Com que el que es busca és que protegir la IP del productor i que aquell producte tingui una IP europea que viatgi, que es vegi per Europa, que les sèries es vegin, que guanyi més espectadors, que hi hagi diversitat, heu d'aconseguir que hi hagi un document en el qual surti que aquell canal que intervé amb una doble vessant, possibilitat 1, és un canal coproductor. Això passa molt, TV3, amb animació, passa molt, amb documentals. Com a coproductor, mai perdrà els drets de coproductor, perquè com és coproductor, té una part, la part proporcional, d'IP, i sempre la tindrà. Però, quan parlem de drets d'explotació, drets d'antena, aquests
pertanyen al productor majoritari, que és un productor independent, que és el que presenta la sol·licitud. I per tant, ha d'haver-hi un document, i aquí entrem en el problema, que digui que al cap de 7 anys, els drets d'antena, si només són drets d'antena, que és l'altra modalitat, és a dir, jo no coprodueixo, però me gusta mucho y te la paso, tornen 7 anys, com a tope, potser menys, retornen al productor, i el productor queda alliberat. I això costa molt. Costa molt perquè les teles estan acostumades a si te lo doy, lo quiero todo, para siempre, y para mí, y como quiera, y cuando quiera. I clar, costa. Però si aquest canal a sobre és coproductor, els drets de coproducció no els perd, no els perd. O sigui, tu continuaràs liquidant-li en l'any número 11 la part proporcional que li toca a IP. Li continuaràs liquidant, si tens ingressos, li continuaràs liquidant. El que es demana és que, justament, que li alliberis els drets d'antena a l'any número 11. Perquè els ha de tornar a renegociar, perquè li pertany al productor majoritari. És que li dona llibertat. I això és el punt de dificultat que tenim a tota Europa, però jo tinc pillat a Espanya, i Espanya amb la TV espanyola, bueno, els productes són diferents, és a dir, un documental, depèn quin sigui el documental, pot envellir més ràpidament, però una sèrie d'animació no envelleix tan ràpid. Una sèrie d'animació que té un temps de cocció molt més lenta, 10 anys, encara es pot tornar a passar perfectament, i per tant, mira si no la veia mai quan jo era petit. Bueno, la Jamaia original, no la Lifted. Hi ha el Vicky el Vikingo, també, vull dir, això ens ho podia explicar molt bé el pare, la Carlos, la BRB, que és la que feia les sèries originals d'Artacan i tot això, no? Però que no havia diners de mèdia. És a dir, com es negocien sèries de molt d'èxit que es continuen reposant i reposant i reposant els canals. Mireu-vos-ho, again, si vosaltres teniu una relació determinada, personal, intransferible amb els decision makers dels canals i que us fan estar en una situació confortable perquè porteu bons projectes, jo no he de dir res. Però tard o d'hora, el dossier, només parlo del dossier que va a mèdia, aquest document us el demanen. Ho enteneu, no? El doble raser. Si el teniu, el teniu. Però per mèdia va ser-hi. Pregunta? Me gusta que hagas de francotirador, porque te he invitado yo y resulta que es ponga un animador en su mesa. Bueno, no somos solamente animadores. Ey, no, oye, que, Peter, que estoy encantado, oye. No, lo de las coproducciones, bueno, TV3, en animación nos obligan a firmar un contrato de coproducción para toda la vida. Lo sé. Cuando lo hemos presentado para media, era muy simpático porque lo hemos cancelado el contrato, hicimos un contrato a 10 años para después de media volver a tenerlo para todo el año. Muy bien, bueno, jugada fantástica para entrar en media. Pero yo me pregunto... La introducción, cuando he dicho, y además solo está Joan y tampoco vamos a decir que... No, la idea es que si tú tienes una relación directa, buena, fluida, que permite, como cualquier acuerdo entre dos partes, llegar a una solución de win-win situation, para mí es viable, porque yo juego para el productor, juego para la casa. Pero también es verdad que estás forzando la idea original de media, por tanto, si hay unos requisitos, se han de cumplir. Por tanto, búscate la vida, pero yo quiero un documento que justifique que durante los 5 años donde estás, ya sabes, entre el de que desarrollas, produces y la auditoría, el proceso que estás, que te está mirando media, se cumplen los requisitos porque es dinero público y está hecho. Entonces, si tú debes hacerlo, es decir, te estoy diciendo, si tú consigues una solución a largo plazo, que es, pero de momento, durante los 5 años debe existir, porque si no, te hacen como no elegible. Es decir, no, ese contrato no vale para nada. Claro, claro. No, pero yo lo pregunto para saber cómo funciona eso con documentales y ficción. ¿Es igual? ¿La TV3 hace firmar contratos de toda la vida para con los derechos así? Yo en los pocos casos ha sido con... Micrófono para Joan, sisplau. Joan Pavón, TV3. Hola. En el cas de documentals i en concret... Només puc parlar dels que fem dia 3-14, hem limitat els drets a 10 anys. Hem fet un contracte on això queda contemplat. Sí,
sino porque justamente la, digamos, lo que nos pasa en la animación, aparte de esos contratos que, bueno, que en teoría no nos hacen elegibles para este programa, pedimos también todos los derechos de todo lo que lleva la animación, bueno, digamos, todos los derechos de licencias y merchandising, que es una inversión extra, donde la televisión no, no participa, pero digamos, si yo hago un libro y lo invierto un dinero, pues en la televisión igual quiere su participación y es un poco, bueno, es un poco complicado, no es muy justo, creo, pero bueno. Entiendo tu inquietud, ¿eh? La inquietud es que más que nunca, como el modelo de negocio está variando rápido, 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 y lo explicaré como lo veo yo, ¿eh? La televisión cree que independientemente del dinero, con qué acuerdo te estoy dando, hace de tendedero, de expositor de tu producto. Y que, por tanto, crea una masa crítica receptiva a ese producto gracias a ese canal y que, por tanto, todos los beneficios adicionales colaterales que surgen del licensing, merchandising, ellos también tienen que sacar su parte porque están ayudando a subir de producto esa IP. Es decir, una IP que no se ve, pues es muy buena. Y no puedes sacar otras, no puedes hacer cross, no puedes pasarte a otros libros ni otros sectores. Desde el momento que ellos te dan luz, porque intervienen de una manera o de otra, ellos creen que pueden bajar el precio de participación porque te están compensando con esa luz que te están dando para que, en principio, especialmente en targets infantiles y juveniles, tú luego pues, tengas beneficio, más beneficio propiamente que la serie si triunfas con una buena IP, en todos esos productos adicionales y que, por tanto, quieren sacar tajada. Es aquí donde sabes decir que no, hasta qué punto, porque claro, son dos fuentes de ingresos y pactas con otro gente del sector, ¿eh? Jugueteras, editoriales de libros, empresas de videojuegos, además en concreto en el juvenil infantil. ¿Us he aclarat això? Sí? Perdona, respecte a això dels 7 anys, dels drets i tal, pot ser que el contracte amb la televisió sigui per 7 anys, però hi ha una clàusula en pròrroga per una sèrie... Si passa alguna cosa, es prorroguin els drets, això valdria? Perquè al cap de 7 anys es tornen, però si passen una sèrie de coses, la tele pot seguir tenint els drets. Ho hauria de mirar. Ho hauria de mirar i hauria de mirar-ho al project manager de Brussel·les. Miro la Eva perquè de tots vosaltres, ara que estic recordant ràpid, eh? Amb TV Programming és Eva Peris la que té tingut ajut ja en Media 314. Sí, sí. A més, amb antiprograma, eh? Però pel que fa això no canvia, eh? El project manager és vital, que quan justament envies el... O sigui, ara parlo del que passaria habitualment, eh? Una empresa de les vostres, que esteu aquí, teniu les condicions, us presenteu a TV Programming perquè teniu l'elegibilitat, 3 canals, i us aconsellaria que tinguéssiu 5, per començar a jugar. Entreu al dossier i aleshores, sense cap problema, perquè es pot fer, amb un dels milestones a Berlín o a Cannes, demaneu una visita amb el project manager per explicar-los qui sou, que teniu aquesta sèrie, perquè es treballen amb molt pocs dossiers, eh? O sigui, no és com un development que hi ha a la muntanya i per tant no volen saber de tu, si no estàs, no estàs, sinó que allà sigui una relació més o menys fluida i tu li expliques, no, has visitat, o sigui, seria el Peter explicant les vicissituds que li ha passat amb el, ah, pues me ha caído el australiano, la Rai casi me tambalea però l'italiano se me va, i parla amb el project manager quan ha presentat el dossier, de com ha farcit el llançat. És el moment de dir-li, t'encontraràs un documento donde sí, sí, mira, fa uns 7 anys, uns 10 anys, però hi ha una clàusula que te parece bien, saps allò, que et digui l'opinió, perquè ells són molt taxatius en protegir el productor independent, o sigui, que li tornin els drets. Llavors no vull pensar que ho desestimin. És un diàleg fluid, ho pots tenir amb el project manager, eh? És així, Eva? Sí, sí. Ho pots fer, a més és molt útil. Perquè t'orienta. Perquè d'alguna manera ja estàs dient que t'has currat, tens 5 canals, però vols saber... Bàsicament estàs dient, estàs flirtejant amb el project manager dient, com creus? Tinc possibilitats? És amb 5 o és amb 6? O és garantit amb 8? Clar. Però aquestes coses no t'ho sé dir. Perquè el que preval és que ells puguin veure que és per 7 o per 10. A més, darrerament s'estan preocupant moltíssim. Tinc un cas que no puc esmentar perquè està en el pipeline, que justament hem treballat molt en França per aconseguir aquest document. I afortunadament l'hem aconseguit, eh? L'hem aconseguit, acord privat entre les parts, però hi ha un document per Media que confirma que TV3 i ens ha anat molt bé, eh? Però ara això se m'escapa perquè, clar,
A més, t'ho diu un tio que no sóc ni un productor ni sóc una tele, per tant no tinc accés als clausulats aquests. No, és com sona que TV3 ja ho fa, un contracte de coproducció de ficció, estic parlant. Sembla que ho fa, que si... Clar, ell com que ho produeix, posa uns diners. Si no recupera això, al cap de dos o un temps, es queda més anys els drets per poder seguir emetent la pel·lícula, per exemple, o el que sigui. Em sembla, ara de memòria no me'n recordo. I és possible que els hi funcioni, però jo també t'he de dir que en ficció, en TV programming, i això és un problema nostre català i espanyol, fa anys que no traiem cap dossier. Per tant, jo estic esperant aquest projecte que tenim de sèrie per anar al milió d'euros, perquè és important. Jo crec que la darrera experiència que vam tenir en ficció, o sigui, on ho fem molt bé és amb animació i amb documental, però en ficció la barrera és ni tan sols de la programa Media 2007, és del programa Media Plus. Se'l van portar la segona temporada a Carballo, a l'ICC, al Jonathan González. Es parla de l'any 2005. Vull dir, i li mires el llistat d'Espanya de ficcions i no n'hi ha. O sigui, és així, eh? Això és una altra. Som un gran país productor, però Espanya no presenta dossiers. Jo no tinc experiència, jo m'encantaria, eh? Per això fem això, eh? Fem això. Digues, Gemma, Distinto Films. Només una pregunta molt tonta, però per exemple, si tu envies un dossier i per qualsevol cosa no és elegible, ells ja et diuen no és elegible, em pots enviar això, això i això de més? No. O si ja no és elegible, s'acabó. O sigui, et diuen no és elegible per això, però s'ha acabat la relació. O sigui, a la primera va la vençuda i ho has de fer bé a la primera. Sí. Vale. El que passa és que és una novetat d'Europa Creativa que pots presentar tants cops com vulguis. I això ho hem fet amb development i ho hem fet amb team programming. A veure, m'ho expliques? Sí, és a dir, aquests bebès són bebès que ja estan molt, molt a punt de sortir. És a dir, aquí no... bàsicament, home, és que precisament si dius que estàs a 50% d'embaràs no tens massa possibilitats, perquè estàs competint amb els que estan ja a punt de parir. Així, en fi, el finançament, pensem que cada mes és com un percentatge de finançament, 100% són 10 mesos d'embaràs. Llavors, si diuen que no ets elegible, si el calendari d'embaràs per entrar en producció, allò que dèiem, el dia següent rodar, t'ho permet, pots fer un resubmission a la següent convocatòria. S'entén? I ja vas. El que abans només permetien fer dos resubmissions, i ara entenen que quan els processos de finançament s'estan allargant molt i que els projectes també canvien, es pot allargar tantes vegades com vulguis. Què està passant amb development també, Però clar, la comissió té un calendari que va a un any vista. O sigui, estem parlant que estàs agafant 2 anys. O sigui, entre 6 mesos, 6 mesos, 6 mesos, és un any i mig. Si realment estaves molt embarassada, volia dir que no estava gens embarassada al principi del projecte. Si realment has pogut esperar un any i mig, o que realment has trigat molt a tancar aquest pla de finançament. En el cas del Peter, per exemple, molt interessantment, es va presentar quan ja tenia tot, o sigui, quan ja havia passat pel drama australià, pel drama italià, i quan finalment tenia l'EBU, va dir, boi, si ho hagués fet abans, segurament no hagués sortit, perquè només, és a dir, el timing és, et faré parlar, Eva, perquè clar, com a única depositària aquí, a part del Peter, volies fer una pregunta, no? Digues. Sí, només, per exemple, diguem... M'agrada que siguis de pràctica, perquè això està molt bé, perquè és una eina que hem de donar, perquè és la missa, però en el fons traiem més suc d'això. Diguem que a la del 3 de desembre no arribem, vale? Però que volem... Però no arribes, per què no arribes? Perquè no tenim el que haguem de... Perquè tu mateixa saps que no passes l'examen. Ah, exacte, molt bé, perquè no tenim els puntos, diguem-ho així, no? Llavors, diguem que hem de començar a rodar al març. Jo puc presentar el dia abans de començar a rodar el març, però això ja és per la convocatòria del 26 de maig, correcte? Perquè el 3 de desembre ja ha passat. I el que estàs dient és que jo puc presentar, per exemple, al gener, però si no sóc elegible, però això no s'ho miraran fins al maig. Puc tornar a presentar al març abans de rodar, si no s'ho miraran fins al maig. He de repassar el calendari perquè m'has donat molts datos i m'he confós. TV Programming tenia 3 deadlines, ara en té 2. Ara anem al de... Per això estem aquí, al de desembre. No, perquè encara no estarà resolt. Clar, com que no està resolt no ho pots fer, no pots fer un resumition. Clar, clar.
evidentment. Normalment el resumition ho he dit, quan he dit que permeten presentar tant resumition com vulguis, que abans és perquè i ara ja cau amb anys pressupostaris i convocatòries separades, perquè per calendari encara no saps que és un no. A vegades el tema del calendari és no pots controlar fins al final. Els productors sempre ho intenten, i és una frequently-ass question, eh? Els productors ens consulten molt a l'oficina temes pràctics de calendari. O sigui, una pregunta molt típica és quan surt la convocatòria, quan és el deadline i quan tenim els resultats. Perquè ells ho posen en el diagrama a l'oficina i ja saben que entre la LICEC, la LIC, no sé què, ho tenen tot molt pamat. És una frequently-ass question. El que no pots controlar és el retard de les resolucions que fan que optis per plan B o plan C amb els demés interlocutors operadors, que és el que et fa trontollar. Per relacionar convocatòries de media, difícilment. Ara es produeix una cosa molt habitual. Acabem de rebre, ja faig un pop-up, els resultats de development segon deadline de l'any pressupostari 2015, els de l'abril, i el Peter Cagle ha tret ajut a development. Per tant, estupendo. Però els que no l'han tret, curiosament, i en tenim candidats, ràpidament m'han trucat, perquè com que acaben de saber-ho ara, pim-pim, i encara tenen el calendari i els hi permet els 8 mesos per desenvolupar, ja m'han trucat per fer el resubmission del 19 de novembre. És a dir, m'he quedat a les puertes, em va bé de calendari, encara tinc 8 mesos per desenvolupar, i per tant, anem a fer un resubmission el 19 de novembre. Això seria interessant. Sí, quan aneu a TV Programming, no val dir tinc diners propis, tinc 3 canals, chimichurris, i demano el diner de media. Tu has de tenir el 50% in place, però no amb diners propis. I ara parlarem del que es consideren terceres parts. Has de tenir aquest 50% confirmat amb un pla de finançament, que pot ser amb drets d'antena, amb coproductors, you name, els diferents operadors, però de finançament de tercers. Fonamentalment, de finançament directe o per la venda de drets, allò que hi ha en la doble figura. És aquí on intervenen els 3 canals. Els 3 canals que poden tenir, a més, sí o no, un productor. En el cas de la RAI, has d'anar a la mà d'un productor. Normalment has d'anar a entrar, no sempre és així, però pots tenir, en països grans, sens dubte, en països petits pots anar directament. Les fonts de finançament de tercers s'han de demostrar amb cartes de compromís. És la gran variant amb l'antic programa. S'han posat molt estrictes, no volen cartes d'intencions. Ja és, pràcticament us diria que és paper mullat. Paper mullat no ben bé, perquè si vosaltres sou elegibles i teniu ja 3 i porteu 4 cartes de compromís i porteu 3 d'intencions, no és paper mullat, són 4 més 3 potenciales. Esteu molt millor situats que només cal que porta 4. O sigui, millor tenir-ho. Però no aneu només amb 4 no 2 intencions, perquè no sou ni elegibles ni tenen aquest valor. Tot s'ha de veure. Si és una, el mateix exemple és el mateix. No és el mateix tenir un contracte tancat a posteritat de BTV, ad infinitum, que tenir un e-mail de la Disney. Clar, l'e-mail no és elegible, però si el col·loqueu a dins de l'estratègia, clar, tens un interlocutor allà potent. La selecció està coproduïda, allò a les sèries de 10 milions, per diverses productores, cal incloure el contracte de coproducció o deal memo. També, si teniu, en el cas de la RAI, quan caia el productor italiano, però quan tu lo tenies, en principi, tenies un contracte de coproducció con l'italiano i ell te llevava a la RAI. I tu lo que hiciste fue, señores de la RAI, no me dejen, que esto es muy bueno, quan se cayó el italiano. Yo tenía la RAI, me fui con la RAI. Perfecto, també és possible, cierto. Sí, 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 puedes hacer las dos entradas, sí, sí. Aquí, quan es demanen que ho produïm nosaltres, sempre diem el mateix, és a dir, vés a veure TV3. O sigui, TV3 demana que hi ha un productor català involucrat. Parlo de les internacionals, quan ve un de fora, ara estic parlant de quan ve un de fora a trucar a la porta, que és molt sovint, havia fet un commission o que havia tal, i dic, què puc fer perquè ho produïm vosaltres? Bé, doncs primer tenir un català, si no toquis els nostres. Pressupost i durada. El 50% del total del pressupost estimat, encara és un forecast, ha de ser de països de media. Països que estan dintre de l'acord de media.
que son los 28 más los asociados en vigencia. Aquí hay los tres del Acuerdo Económico Europeo. La durada del projecte és 30 mesos o, en el cas de les sèries de més de 2 episodis, això afecta animació i ficció, de 42 mesos. Aquí sí, allò que deia de la relació amb el project manager és molt important perquè et permeten, si està degudament justificat, la pròrroga de 6 mesos addicionals. Però si demaneu les pròrrogues, sempre s'ha de fer dintre del plaç corresponent, no podeu dir l'últim dia. Això no us heu de preocupar, perquè això només aplica quan ja esteu dintre. I per tant, ja us preocupareu vosaltres quan esteu dintre de tenir el vostre project manager ben informat. Nosaltres ho fem de pont, si cal, però vosaltres teniu línia directa amb el project manager. Si el teniu ben informat, ells són els primers en poder aportar les millors solucions possibles dintre de cada casuística, si heu de demanar pròrrogues, si això s'està allargant. I això és bé per això, és a dir, tu creies que estaves prou avançada i s'està demorant. En lloc d'aquests 6 mesos per entrar en rodatge, resulta que aquella part que semblava que era ben fàcil, que era arrodonir el percentatge que et faltava, a banda del de mèdia concedit, aquell 10, aquell 5 o aquell 20%, t'acosta, o passa, que li pot passar al Peter, és a dir, que ha de fer reconstruccions, perquè és un material viu, en principi un projecte, comunica-ho.